No esperar que ningú et generi l'oportunitat, sinó generar-la i fer-la créixer. Soc l'Ignasi Vilajosana, el fundador de World Sensing. World Sensing és una companyia fundada a Barcelona el 2008, especialitzada en desenvolupament de solucions inalàmbriques, no? De la comunicació sense fils. Ens especialitzem en diverses solucions, entre elles les que ajudin a millorar la mobilitat a les ciutats. La primera solució, que és una de les més sexis que tenim, es diu FastPark i el que permet és guiar els ciutadans a les places lliures d'aparcament més properes en una ciutat. La combinació de creativitat, capacitat tecnològica o coneixement tecnològic i identificació de necessitat ens porta a la generació d'una sèrie d'idees, no? I la seva implementació. L'esforç o inclús l'amistat dintre l'equip, la cooperació, el treball col·laboratiu. És a dir, hi ha molts valors que es posen en pràctica allà per desenvolupar amb la il·lusió que tenim doncs un producte innovador en el mercat. No? El futur és molt positiu, no? I que això neixi a Catalunya i que hi hagi diverses companyies que treballen, doncs jo crec que és molt positiu pel país. Sí, em considero un emprenedor i, de fet, si no tingués World Sensing, en tornaria a fer un altre. Crec que és la forma de portar valor al món, no? al país i al món. És una forma de vida. És esforç, sacrifici, il·lusió, proactivitat, imaginació, creativitat, coneixement.